inicialment el tema de la jornada, basat en aquelles dues preguntes que consten en el programa. Una d'elles és si hi ha marge per millorar la gestió dels conflictes entre les administracions públiques i la ciutadania, i l'altra és si a banda de les vies tradicionals es poden abordar els conflictes mitjançant la mediació o altres mètodes de resolució de conflictes més justos i eficients que els existents fins ara. Per tant, del que es tractaria és d'abordar el tema, bueno, del que es tracta és d'abordar el tema de la resolució dels conflictes en l'àmbit administratiu quan l'administració és una de les parts, per tant, una de les parts que té la posició que té, tal com ha comentat el doctor Tornos, d'una manera més ràpida, econòmica i eficaç, i amb una certa flexibilitat que permeti l'adaptació al cas concret de forma adaptada per les parts. La idea seria, doncs, promoure una alternativa als recursos administratius i a la possible via judicial posterior, amb l'extensió temporal i el desgast que aquestes vies produeixen. En aquesta taula rodona s'abordarà l'anàlisi dels principis i de les previsions i possibilitats legals en aquest àmbit des de tres perspectives diferents. Els tres ponents són persones prou conegudes per tots nosaltres, així que per poder disposar del màxim temps possible faré una presentació curteta. El senyor Xavier Bernadí és el director general de Dret i Identitats Jurídiques i com ell mateix ja ha dit prèviament, el Departament de Justícia té entre les seves funcions la promoció i el desenvolupament dels mitjans alternatius a la resolució de conflictes. També és professor de Dret Administratiu de la Unitat Pompeu Fabra. Ens farà un enfocament global de la possibilitat d'anar cap a una gestió diferent dels conflictes entre l'administració i la ciutadania i concretament ens parlarà dels fonaments i de les propostes. El senyor Alfredo Galán és catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona i membre de la Comissió Jurídica Assessora i ell ens parlarà del procediment administratiu i la mediació, concretament dels mecanismes previstos normativament per facilitar l'assoliment dels acords. I el senyor Agustí Cerrillo, que és catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya i síndic de greuges d'aquesta mateixa universitat, ens parlarà de la figura de l'ombudsman, per tant del síndic de greuges, i de la seva possibilitat d'actuació en la mediació administrativa. I parlant de síndics de greuges, voldria donar la benvinguda als membres del Fòrum de Síndics i Síndiques de Greuges Locals, que també ens acompanyen avui. Sense més preàmbuls, ja té la paraula el senyor Bernadí. Moltíssimes gràcies per la presentació i la introducció de la taula. Com a organitzador de la jornada, miraré de compensar la escassa competència en la previsió d'un programa que des del primer minut s'ha posat en relleu, que és molt dens, fent una intervenció al màxim breu possible, deixant temps als companys i molt bon amic Agustí i Alfredo Galán. La meva intervenció tampoc pretenia ser una aproximació acadèmica, tampoc estrictament jurídica, sinó de traslladar d'alguna manera una visió personal i també institucional a l'entorn del tema que ens toca, fent aquest plantejament, com els deia, a un nivell molt general, sobre si és possible o si és convenient o necessari que caminem cap a una gestió diferent dels conflictes entre l'administració i els ciutadans. Veient el títol d'aquesta ponència, vostès es podrien pensar si pretenem canviar radicalment el sistema de control de l'administració pública o de gestió dels conflictes que la seva activitat o inactivitat o l'actuació dels particulars genera entre administració, ciutadans, empreses, etc. I avanço d'entrada que en absolut és així. Són mecanismes absolutament consolidats, amb avantatges en algunes ocasions també clars, i que d'alguna manera són definitoris també de l'Estatut Jurídic de l'Administració. El que ens plantegem més aviat és si hi ha la possibilitat d'utilitzar tècniques noves, diferents o menys utilitzades que les tradicionals, i en particular tècniques diferents o menys utilitzades que els recursos administratius i els recursos contenciosos administratius.
I aquí ens podríem fer una pregunta retòrica que en bona part ha contestat ja el doctor Tornos, i és la de fins a quin punt podem considerar que aquests mecanismes tradicionals són o no eficaços. Fins a quin punt són eficaços per la protecció dels drets i interessos dels ciutadans, de les persones físiques i jurídiques, i quin funcionament han estat tinguent a la pràctica. Dit d'una altra manera, ens podem sentir satisfets del funcionament dels mecanismes de control de l'administració pública o, en alguns casos, i per diversos motius, pel seu formalisme, per la seva distància amb les persones afectades, pel temps que consumeixen i, sobretot, en molts casos, pel resultat final al qual condueixen, considerem que són mereixedors d'alguns canvis. M'agrada preguntar-me, quan reflexionem sobre aquestes qüestions, si som conscients, si sabem, si disposem d'informació, i així passa en l'àmbit judicial, i el doctor Tornos hi ha fet referència. El Consell General del Poder Judicial, altres entitats publiquen anualment el nombre de contenciosos, la pendència judicial, el termini mitjà de resolució, etcètera, etcètera. Disposem d'aquesta informació en relació amb els recursos administratius? Sabem quants recursos administratius es plantegen a l'administració de la Generalitat, a l'Ajuntament de Barcelona, a altres grans municipis o altres grans administracions? Diria que no, diria que no ho sabem. I si no sabem els grans números, sabem d'aquests recursos, quants són recursos d'alçada, quants de reposició, quants de revisió, quin és el termini mitjà de resolució, quins percentatges són resolts expressament o de forma presumpta, dels resolts d'una forma o de l'altra, quins en sentit estimatori o quins en sentit desestimatori o de forma parcial. És una informació de la qual no disposem, i aquí s'obre un interrogant bastant angoixant, que si no en disposem potser és que la nostra preocupació per aquest sistema de control és més aviat escassa, la qual cosa no vol dir que sigui precisament satisfactòria. És en aquest àmbit i és en aquest marc de reflexió on ens plantegem si hi ha un marge o no per millorar aquesta gestió de conflictes. I no ens ho plantegem únicament com una hipòtesi, per dir-ho així, teòrica o de reflexió acadèmica, sinó també que ens ho podem plantejar com una pregunta directa que faria ara mateix a tots els que disposeu d'experiència en l'administració. En quin sentit? En el sentit de preguntar-nos si quan ens ho proposem o quan no hi tenim més remei pel que sigui, no negociem amb els ciutadans els conflictes. Perquè aquí fem veure que tots són relacions formals, i el que em plantejo, en l'àmbit del que podríem dir l'activitat tècnica o no regulada de l'administració, si hi ha o no hi ha contacte ciutadans-administració en la gestió de procediments en marxa quan s'està a punt de prendre la decisió administrativa, com deia el doctor Tornos, en aquesta fase preventiva, per dir-ho així, o quan la decisió encara no ha estat adoptada. Hi ha ocasions quan la decisió també ha estat adoptada. Hi ha o no hi ha negociació, hi ha o no hi ha contacte entre els ciutadans afectats i l'administració. Jo diria que aquest contacte hi és. El professor Galán ens explicarà quins moments processals o procedimentals ho afavoreixen. Però la qüestió és que al llarg de tot el procediment i acabat aquest, també hi ha una intervenció bastant important d'aquest contacte que el dret administratiu sembla a vegades qui tanca una mica els ulls, en part perquè tampoc ho podria regular més enllà d'un seguit de principis. Els posaré un exemple que em sembla un exemple interessant, molt concret, però a la vegada il·lustratiu, en el qual ens vam trobar en l'àmbit de la Direcció General de Dret fa potser ja un any o dos anys. La subdirectora se sorprèn una mica que hi faci referència, però li faré. Una entitat que agrupava persones amb discapacitat i que pretenia reivindicar el dret d'aquestes persones a la pràctica de la sexualitat i a la normalitat d'aquesta pràctica, que ha sortit, ha aparegut també en diversos programes
de televisió, ens va plantejar la seva inscripció d'aquesta entitat, no diré de quina tipologia era, en el registre corresponent d'entitats jurídiques. I per subratllar el seu objecte social i emmirallant-se amb la frase d'Obama, yes, we can, volien denominar-se com a entitat, com a denominació exclusiva, yes, we fuck. Una manera de cridar l'atenció. Què ens vam trobar? Nosaltres ens vam trobar que la llei, el Codi Civil de Catalunya en aquest cas, imposa que totes les entitats jurídiques disposin d'una denominació i conté una regulació força específica d'aquesta denominació amb permissions i prohibicions, per dir-ho d'aquesta manera. En qualsevol cas, l'article 311.4 assenyala que diu la denominació de les persones jurídiques no pot consistir exclusivament en el nom d'un territori, no pot incloure altres denominacions de caràcter oficial, ni contràries a la llei, a l'ordre públic o als bons costums. Això diu la llei de 2008 que va aprovar el llibre tercer, persones jurídiques. Per tant, aquí què podíem fer a la direcció general? Ens podíem tancar els nostres despatxos, fer una resolució i dir, escolti, ho sento, però aquesta denominació que han triat és contrària, si no a la llei, o si no a l'ordre públic, als bons costums. Entenem, bueno, aquí hi hauria molt a discutir, no?, de quins són els bons costums. Però haguéssim pogut aplicar aquest article i denegar. En comptes d'això, el que vam fer va ser cridar-los, seure amb ells, i va ser una experiència en bona part traumàtica, perquè es va produir una discussió important, que quan ens tanquem al despatx ens l'estalviem, per dir-ho d'aquesta manera. Però d'això em va sortir un acord, em va sortir un punt de trobada que ens va permetre conciliar els interessos generals, el respecte a la llei i els interessos d'aquestes persones que eren atendibles, per dir-ho d'aquesta manera. Un acord que va consistir, ho dic molt ràpidament, en posar a l'associació un nom molt llarg, Associació de Persones amb Discapacitats pel Foment de la Normalitat, de les Pràctiques, parèntesi final, al final de tot, yes, we, etc. I aquest va ser el punt de trobada. Com us dic, és un tema molt acotat, molt concret, però que sembla que pot il·lustrar aquesta manera de fer. La qual cosa també em serveix per fer la reflexió que bona part de l'anàlisi que fem avui té un enfocament jurídic, que ens ha avançat el professor Tornos i que continuaran els meus amics i companys i que jo, en canvi, deixo una miqueta més de banda en aquesta intervenció, però té també una part molt important, per dir-ho així, cultural, de voluntat, de gestió dels interessos generals des d'una determinada perspectiva. Va ser això una mediació? No, en absolut. No va ser una mediació. No hi havia un tercer mediador. No hi havia neutralitat. I no hi havia moltes altres coses. I això em serveix per aclarir si des del departament ens plantegem d'impulsar únicament la mediació administrativa, si és això el que estem plantejant o no. Plantegem la mediació administrativa, entenent per respondre a les crítiques que, com passa en moltes institucions, els béns, la titularitat dels béns, la vinculació de persones que treballen per una organització, la contractació, qualsevol institució que pretenem passar de l'àmbit privat a l'àmbit públic, lògicament, per les característiques pròpies de l'administració, la seva missió institucional, han de ser modulades o fins i tot fortament modulades. La qual cosa, al meu parer, no impedeix que puguem seguir parlant de mediació administrativa i d'utilitzar-la pròpiament com a tal mediació administrativa, encara que sigui amb totes aquestes modulacions. Però al costat d'això, també plantegem utilitzar tots els mètodes possibles, diferents dels tradicionals, quan s'escaigui, amb els límits i els principis que siguin aplicables, per arribar cap a aquesta millor gestió, una gestió més satisfactòria i jo diria que més legitimadora davant dels ciutadans de l'administració pública. Començant per les pròpies previsions de l'ordenament jurídic administratiu, en les quals no hi entro perquè les ha esmentat el professor Tornos i hi insistirà el professor Galán, a banda de l'aproximació també del professor Cerrillo. Havia de parlar de fonaments i propostes i ho faré amb una pinzellada per això que els deia de no consumir més temps. Els fonaments, entenc que tenim fonaments d'una banda constitucionals i de l'altra banda legals. Dins dels constitucionals esmentaré una lectura diferent de l'article 103,
un article, una lectura diferent de la missió institucional de l'administració, basada en la vinculació d'aquest article amb la clàusula de l'estat social i democràtic de dret, tal com s'ha anat entenent amb el pas del temps, sobretot a partir de la idea de la democràcia deliberativa, de l'article 9.2 de la clàusula de progrés o de transformació social de la pròpia Constitució espanyola, i més recentment amb la connexió o amb la lectura de la Constitució de l'any 78 d'acord amb la normativa i l'impuls de les institucions europees, i em refereixo tant al Consell d'Europa com a la Unió Europea, i molt concretament els principis que consten en els tractats, com ara el principi d'apertura que es recull en el Tractat de Lisboa, o sobretot el dret fonamental a la bona administració que consta a la Carta Europea de Drets Fonamentals, recollida en allà, i que d'allà passa també a altres normes de rang paraconstitucional, com els Estatuts d'Autonomia, que regulen i despleguen la bona administració, que no s'ha entès fins ara, de moment, o no s'ha projectat fins ara en l'àmbit de la resolució alternativa de conflictes, però que entenc que, tal com està plantejat, és també, o pot constituir també, un fonament important en aquesta matèria. A banda d'aquests, tindrien, com els deia, tots els fonaments legals que simplement no repassaré, però no és per falta de fonaments, per dir-ho d'aquesta forma, que puguem tirar endavant tots aquests mecanismes que hem estat presentant. Dit això, com que també el títol parlava d'algunes propostes, que són absolutament, per dir-ho així, personals i per generar, si us sembla, el debat o almenys la reflexió, esmento, i només pràcticament les anunciaré, 10 propostes en aquest àmbit de la gestió alternativa de conflictes a l'àmbit de l'administració. La primera aniria referida, almenys dins de l'administració, dins de les administracions públiques catalanes, a fer un estudi i fer-lo transparent d'aquesta situació que els comentava del nivell de la conflictologia. És a dir, fem l'esforç d'inventariar els recursos administratius que ens plantegen els ciutadans, si es vol també les al·legacions davant d'actes de tràmit o de caràcter provisional, però com a mínim sapiguem quants qualsevol empresa s'interessa pel nivell de satisfacció dels clients, salvant les grandíssimes distàncies que hi ha entre clients i ciutadans. Però per què no duem a terme un estudi del nombre de recursos administratius que es plantegen cada any a cada administració i de la sort que puguin tenir aquests recursos administratius? Segona, promovem un estudi específic dels àmbits sectorials que, com deia el professor Tornos, per les seves característiques específiques admetrien l'aplicació dels mètodes dels quals estem parlant. Per exemple, l'aplicació d'òrgans administratius especialitzats, no sotmesos a instruccions jeràrquiques de caràcter col·legiat, per fer com fan els exemples que ha esmentat el mateix doctor Tornos. En altres casos, aquest estudi ens pot portar a determinar on es podria arribar a aplicar la mediació administrativa en totes les seves peculiaritats, on es convindria fomentar la terminació convencional o d'altres mecanismes dels que hem comentat. Altres propostes, insisteixo, la majoria no són de caràcter jurídic, sinó més aviat de caràcter institucional, seria formar de manera seriosa tant els càrrecs directius, pel seu paper de lideratge, com el personal al servei de l'administració, formar-los i sensibilitzar-los per facilitar d'alguna manera aquest canvi de cultura o d'actituds a les administracions. Quarta, potenciar algunes figures ja existents i que en propietat es podrien definir com a ADRs, com ara la figura dels síndics i dels defensors de les persones. Això s'hi referirà el professor Cerrillo i per tant ho deixo aquí. Simplement recordaré també a tots aquells que tingueu experiència a l'administració que la reacció del personal que treballem a l'administració és diferent quan reps un recurs d'alçada, que el veus i dius, doncs molt bé, que quan reps una reclamació del síndic de greuges, del que sigui, que et demana explicacions sobre la teva activitat. L'eficàcia, per tant, d'aquestes figures crec que està força demostrada.
Cinquena, crear figures similars a aquestes, o crear més figures de defensors, o de com els hi vulgueu anomenar, al si de cada un dels departaments, regidories, organismes o grans àrees d'activitat administrativa. La llei de transparència va crear la figura de les unitats de transparència dins de cada departament i la seva actuació ha sigut un ressort molt important per garantir el compliment de la llei. Per què no tenir unitats de gestió de conflictes dins de les administracions articulant la seva intervenció com es decideixi doncs, amb les assessories jurídiques, amb els òrgans directius, etc. Amb una funció preventiva de primera resposta d'atenció al públic, a les persones, moltes de les quals moltes vegades el que volen és ser escoltades, traslladar el seu problema i que l'administració doncs, en prengui consciència. Sisena, crear òrgans transversals dins de cada administració encarregats de l'impuls d'aquests mètodes de gestió de conflictes. Per què? Doncs perquè ara mateix tenim diversos òrgans que aborden la mediació o altres sistemes des d'una perspectiva purament sectorial. Consum, mediació de consum, mediació civil, mediació penal, mediació en el cas d'interior, en l'exercici del dret de reunió i manifestació, però a l'hora de la veritat aquestes unitats pràcticament no tenen relació i falta una visió de caràcter global a cada una de les administracions públiques. Una de nova, més ambiciosa i més pròpia dels juristes, regular. Regular la mediació administrativa. La qual cosa es pot fer tant en àmbit estatal com en àmbit català. Es pot fer de forma aïllada amb una regulació pròpiament administrativa o dins d'una llei general de mediació, com han aprovat altres comunitats autònomes, amb la idea d'impulsar tot això. No entro en el tema competencial perquè és espinós, recordo que l'Estatut d'Autonomia atribueix a la Generalitat la possibilitat de regular l'aplicació de la mediació i la conciliació en aquells àmbits que siguin de la seva competència i recordo a la vegada l'article 149-18, el tractament comú dels ciutadans, etc. I per tant aquí hi hauria un marge per dir si ho fa la Generalitat de Catalunya quins són els marges existents i cal reconèixer així d'entrada que amplis no són. S'hauria per tant de fer diversos equilibris. I, finalment, incrementar l'inversió. No ho explicaré jo, perquè sóc en l'actualitat responsable del Departament de Cultura, però seria bo que algun dia algú es preguntés quants diners públics es dediquen a aquest tipus de solució alternativa de conflictes que tenen demostrada la seva eficàcia i els seus avantatges i quants es dediquen a l'exercici, per dir-ho així, dels mitjans de control tradicionals. Avaluar anualment el funcionament d'aquests mecanismes, els tradicionals i els alternatius, i sobretot, com es diu avui, empoderar la ciutadania, explicar a la ciutadania que té dret, té el dret a la bona administració, té un dret a un bon govern i que té dret i quins serveis d'aquests existeixen. Aquesta era la reflexió que volia fer, encara que sigui ràpida, i crec que acabarem de completar-ho molt bé amb els companys de taula. Gràcies. Bé. Per les propostes i per l'exemple il·lustratiu que ens ha donat i sense perdre més temps, diguéssim, anem a escoltar el doctor Galán. Abans no ho he dit, són 20 minuts, jo aniré dient el termini que queda. M'ajustaré. Molt bé, moltes gràcies, bon dia a tothom. Agradezco la invitación que me permite estar aquí y compartir un rato con ustedes y sobre todo con los compañeros y amigos de mesa. El encargo que se me ha hecho es muy interesante pero a la vez complejo. Es una reflexión, al menos así lo he enfocado yo y espero que sea de interés, una reflexión, digo, de carácter general acerca del procedimiento administrativo y el papel que corresponde dentro del procedimiento al ciudadano. Y, en particular, así es posible o no que coincidan las voluntades de la administración y del ciudadano dentro del procedimiento. Mire,
El punto de partida tiene que ser, desde mi punto de vista, el punto de partida sin duda, destacar la importancia del procedimiento administrativo en nuestro sistema. El procedimiento administrativo es una institución clave del derecho administrativo. Prueba de ello es su constitucionalización. Es una de las pocas instituciones administrativas que ha sido recogida y de manera reiterada en el texto constitucional, al menos en dos ocasiones. Primero, imponiendo al legislador la obligación de que haya un procedimiento administrativo, artículo 105, y segundo, en la clave de reparto de competencias Estado-Comunidad Autónoma en materia de procedimiento, artículo 149.1.18. La exigencia de procedimiento administrativo, es decir, la exigencia de que la Administración, cuando adopte una decisión, necesariamente deba seguir el procedimiento legalmente previsto, no es un capricho. Esto lo tiene dicho ya reiteradamente nuestra jurisprudencia desde antiguo. Es decir, no es un deseo del legislador de mantener una forma desnuda, un puro rito formal, sino que la existencia del procedimiento se justifica por las funciones que desempeña y, a su vez, las funciones se vinculan con las finalidades que debe perseguir. Por lo tanto, en el procedimiento se coordinan, se implican fundamento, función y finalidad. Pues bien, ¿cuáles son las funciones que desempeña el procedimiento administrativo? En un planteamiento clásico hay dos funciones tradicionales que conocen y por eso las explico de manera muy sucinta. La primera es una función de garantía de los ciudadanos, de los particulares, el aseguramiento de sus derechos e intereses legítimos. En el procedimiento hay trámites que cumplen esa misión. Tan importante es esta función que ha sido constitucionalizada. Recuerden la garantía constitucional de la audiencia en el artículo 105. La segunda función clásica complementaria es la función de garantía de la Administración, en concreto, de su buen funcionamiento. Si lo quieren de manera sencilla, la garantía del acierto en la decisión administrativa. Acierto que tiene que ser valorado tanto desde el punto de vista de la legalidad, que la decisión sea conforme con el ordenamiento, como desde el punto de vista de la oportunidad, que sea la correcta con criterios técnicos y de adecuación a la realidad. Estas dos funciones clásicas complementarias de garantía del particular y de la Administración han estado siempre presentes en nuestras leyes de procedimiento administrativo y también lo está en la actual, en la Ley 39/2015. En su exposición de motivos aparece descrita esa doble función. Por razones de tiempo, no se lo leo ahora, pero tiene una clara vocación didáctica. El legislador lo ha retomado. Junto a estas funciones clásicas, se han añadido con el paso del tiempo otras funciones adicionales, otras nuevas funciones que se encomiendan al procedimiento administrativo. Entre ellas, por el contexto en el que hablamos, quiero destacarles una que me parece de gran interés. La función de permitir, de facilitar la colaboración de la Administración con otros sujetos. En realidad, en función, en atención del tipo de sujeto con el que colabora la Administración, se viene afirmando que el procedimiento administrativo desempeña a su vez una doble función. La primera es la función de permitir la colaboración público-privado. En el procedimiento administrativo se hace realidad la colaboración de la Administración con los ciudadanos. Hay todo un discurso que luego valoraré, y por eso me remito a un momento posterior, acerca de que la participación ciudadana en el procedimiento incrementa el nivel de democracia, es bueno para la democracia, democratiza el funcionamiento de la Administración. En segundo lugar, atendiendo, como digo, al tipo de sujeto con el que colabora la Administración, se dice que el procedimiento también desempeña una función
de facilitar la colaboración público-público, la colaboración de la administración que tramita el procedimiento con otras administraciones. Hay ejemplos variados en los que se ve que el procedimiento es el punto de encuentro, el foro de unión de diferentes administraciones. Piensen, por ejemplo, en la configuración de procedimientos complejos o en algo tan habitual como es que durante la tramitación de un procedimiento de una administración se pida la opinión a través de un informe de otra administración distinta. La relación de estas nuevas funciones, por ejemplo la de colaboración, con las funciones clásicas, desde mi punto de vista, no plantean problemas. No son incompatibles, se suman y, es más, las nuevas pueden reconducirse sin dificultad a las antiguas. Que la administración colabore eficazmente con otros sujetos redundará sin duda, si se hace bien, en garantizar el acierto de la decisión. Y una decisión acertada respetará los derechos y los intereses de los ciudadanos. En última instancia, la función que busca el procedimiento no es otra que la función propia del derecho administrativo y que está en su creación, en su origen. El derecho administrativo nace, aunque sea de manera aquí ahora excesivamente sintética, para buscar un difícil equilibrio. Se quiere dar fuerza a la administración, se le atribuyen prerrogativas, potestades, para garantizar la eficacia de la actuación administrativa porque la administración persigue el interés general, pero por otro lado hay que establecer límites a la actuación de la administración. ¿Por qué? Porque hay que garantizar los derechos de los ciudadanos, es decir, hay que proteger también el interés particular. El derecho administrativo y en concreto el procedimiento administrativo tiene una complicadísima misión, que es ser el fiel de la balanza, buscar el equilibrio difícil entre el interés general y el interés particular. Recuerdo mis clases, ya del siglo pasado, en la facultad, en las que mi primer profesor de Derecho Administrativo, el segundo está aquí presente, el profesor Joaquín Tornos, mi primer profesor, que fue el profesor Entrena Cuesta, nos explicaba el primer día de clase que el derecho administrativo es como el cambio de marchas de un coche, que sirve para darle potencia, pero en su caso también para frenarlo, ¿no? Bueno, creo que es una figura acertada, al menos se me quedó en la memoria, ¿no? Vistas las funciones del procedimiento, ¿cuál es la concepción que hay que mantener del procedimiento administrativo? La concepción del procedimiento tiene que ser coherente con las funciones que le hemos atribuido. Pues bien, de manera también aquí excesivamente sintética, pero por razones también de, si quieren, didácticas y de brevedad de tiempo, se las voy a reducir en dos: una concepción tradicional y una concepción moderna. La concepción tradicional del procedimiento administrativo concibe el procedimiento como el procedimiento administrativo como un procedimiento que tiene como finalidad identificar y satisfacer un interés general. El mecanismo para conseguirlo es la elaboración y la aprobación de una decisión unilateral de la administración, una decisión administrativa unilateral. La conocen, es la resolución, el acto resolutorio que pone fin al procedimiento. Una concepción más moderna, no digo mejor, digo más moderna, del procedimiento administrativo lo concibe como aquel que tiene como finalidad conciliar y en esta medida satisfacer todos los intereses en presencia, no solo el interés general, sino también los posibles intereses particulares. ¿Cuál es el mecanismo para conseguirlo? Facilitar la intervención de los particulares, en concreto de los interesados, en la toma de la decisión final del procedimiento. ¿Cómo se articula concretamente esta intervención del particular? Pues depende cómo sea formalmente esa decisión final. Si es una decisión administrativa unilateral, la intervención se articula dotando de elementos de juicio a la administración para que los tenga en cuenta necesariamente, con obligación de valoración y motivación,
en el momento en que adopte la decisión final unilateral. Pero también cabe otra posibilidad, que la decisión final del procedimiento no sea unilateral, sino que sea el fruto del acuerdo entre la Administración y los particulares interesados. Es la figura genérica de la terminación convencional del procedimiento. ¿Qué razones, y encaro ya la recta final, qué razones justifican que pasemos de la concepción tradicional a una concepción moderna del procedimiento administrativo? Yo creo que hay dos razones que lo avalan y una tercera, muy habitual, que no lo avala. La primera razón que lo avala es el propio cambio de concepción de la Administración. Al cambiar la concepción de la Administración, coherentemente cambia la concepción que hay que tener del procedimiento administrativo. En el planteamiento tradicional, la Administración actúa de manera imperativa y unilateral. Es la Administración, punto. El ciudadano es el administrado. Fíjense que en este planteamiento el ciudadano tiene un papel pasivo respecto a la labor de administrar. Nosotros, ciudadanos, somos sujetos administrados por otro que nos administra. En cambio, en la concepción más moderna de la administración pública, lo que se busca es, terminología habitual, una administración compartida, una coadministración, esto es, la configuración de un papel activo del ciudadano en la labor de administrar. La segunda razón que apunta a favor de este cambio de concepción del procedimiento, que seguramente es la más importante, es el deseo, la necesidad, de asegurar que las decisiones administrativas que se adopten efectivamente se ejecuten. La efectividad de la decisión administrativa. Piensen lo siguiente, una obviedad, pero que a veces se nos olvida. La satisfacción del interés público no se consigue con la aprobación de la decisión administrativa, sino con la ejecución efectiva de la decisión administrativa. Por eso puede ser útil, de cara a satisfacer el interés público, ceder algo en la toma de la decisión si nos aseguramos que esa decisión efectivamente se va a hacer realidad en la práctica. Hay estudios muy interesantes desde la ciencia política y de la sociología que estudian los obstáculos para la ejecución efectiva de las decisiones públicas. Comenzaron con los estudios respecto a las decisiones de los parlamentos legislativas y luego se extendieron a las decisiones ejecutivas, las decisiones de las administraciones. Es frecuente hablar en este contexto de los fenómenos de, se dice, resistencia obstinada al acatamiento de la decisión pública, lo que obstaculiza su puesta en práctica. Bien, ¿cómo podemos hacer frente a este problema? ¿Cómo podemos hacer frente al problema de la resistencia obstinada del destinatario? Desde la concepción tradicional del procedimiento administrativo, la solución es, si me permiten, el garrote. Esto es, ¿cómo podemos solucionar el problema de que no haya un cumplimiento voluntario de la decisión administrativa por el destinatario? Pues previendo legalmente medios de ejecución forzosa que fuercen el cumplimiento y, en su caso, con la activación de medidas sancionadoras. Tipifiquemos infracciones y amenacemos con la imposición de un castigo. La concepción más moderna del procedimiento, que no son incompatibles, lo que afirma es que la manera mejor de garantizar la ejecución de una decisión administrativa es que sea aceptada por el destinatario, la aceptación. Y a esto hay que prepararlo con antelación. ¿Cuáles son, desde este planteamiento, los mecanismos que favorecen la aceptación de la futura decisión por parte de los ciudadanos y que garantizan, en esta medida, la ejecución efectiva de la decisión que se adopte? De manera muy esquemática, cada una daría para una jornada concreta, ¿no? En primer lugar, la previsión de los mecanismos tradicionales de participación. Participación orgánica y participación procedimental, más que conocidos. Segundo, la potenciación de la actividad convencional de la Administración. Esto es, y es muy delicado,
para el derecho administrativo. Condicionar el ejercicio de las potestades administrativas al contenido de acuerdos entre la administración y los destinatarios del ejercicio de la potestad. La estrella en el ámbito del procedimiento es, sin duda, la terminación convencional del procedimiento administrativo, que, entre paréntesis, es una figura de escasísimo éxito en la práctica. Tercer mecanismo, se apuntaba antes con la denominación, creo, de actividad técnica. Yo utilizo otra, pero la idea es la misma, que es la actividad informal. Esto es, la realización sin previsión normativa de negociaciones informales para acercar posturas. Por definición, la actividad informal no está prevista legalmente, no está regulada por ley. Tiene márgenes borrosos y siempre es de legalidad delicada. Y, por supuesto, tensiona con la exigencia de transparencia administrativa. Cuarto mecanismo que les destaco, que facilita la aceptación. La intervención en el procedimiento de órganos dotados de autonomía funcional y expertise, que se decía, y garantía de especialización técnica. Les pongo un ejemplo. La intervención, cuando es preceptiva, aunque no sea vinculante, de la Comisión Jurídica Asesora. La opinión de la Comisión Jurídica Asesora, en la medida en que tenga autoritas, va a facilitar que la decisión finalmente adoptada no sea discutida. Esto es, la administración que se aparte en su decisión del informe del dictamen de la comisión sabe a lo que se arriesga. El particular utilizará en su recurso la fundamentación del dictamen de la comisión. Y el particular sabe que si recurre la decisión de la administración tiene el aval del órgano técnico frente al cual los órganos judiciales han mostrado una notable deferencia. Por tanto, no siempre será así, pero facilita la resolución no conflictiva. Por supuesto, en quinto lugar, la introducción, que hoy se habla, de técnicas de mediación y, en último lugar, como mecanismo, la intervención de figuras que podríamos resumir en la categoría del ombudsman en el sector que corresponda. Termino. Dos razones a favor. Una razón que suele esgrimirse a favor del cambio de concepción del procedimiento y que, en mi opinión, no es correcta, pero lo someto a la opinión de ustedes, que es la afirmación de que supone un incremento de la legitimación democrática. Es habitual decir que fomentar, potenciar la intervención ciudadana en el procedimiento y en la toma de la decisión, llegando incluso a que la decisión sea acordada, sea convencional, supone incrementar el grado de democracia del procedimiento y también de la decisión finalmente adoptada. Aquí, para no incurrir en una discusión, en un debate de besugos, en un debate terminológico, lo primero que tendríamos que hacer, y no lo voy a hacer, tranquilos, es entrar a precisar el concepto de democracia que se utilice. Pero en cualquier caso, los que sostienen la tesis que les estoy criticando no utilizan el concepto liberal de democracia ni tampoco de democracia directa. La participación ciudadana traducida en la intervención de ciudadanos, de personas concretas, portadoras de intereses particulares o a los sumos sectoriales, lobbies. No me cabe duda que aportan a la decisión final un tipo de legitimación que debe ser valorada positivamente. Llamémosla legitimación participativa. Pero eso no es, en mi opinión, en rigor, legitimación democrática. Por lo tanto, estos mecanismos de intervención ciudadana nunca incrementarán el grado de legitimación democrática de la decisión final. Es más, es probable que lo decrementen en la medida en que la decisión finalmente tomada se vea, aunque sea parcialmente torcida, precisamente por la influencia de la participación de los portadores de intereses sectoriales. Con esto, insisto, no digo que esté mal, digo que hay que valorar que en la decisión final las legitimaciones son plurales
y junto a la democrática pueden concurrir otras. Bien, hasta aquí mi intervención. Como ven, es un tema que a mí me parece muy interesante, tanto desde el punto de vista práctico como las consideraciones dogmáticas que puede plantear. Muchas gracias. Estructura de la seva exposició i per cenyir-se al temps tan bé, i seguidament el doctor Cerrillo ens il·lustrarà. Molt bé, doncs moltes gràcies, Gemma, per la presentació i Xavier per la invitació a formar part d'aquesta taula. Bon dia a tots i totes. Gràcies per estar aquí. La veritat és que realment és un goig veure que una jornada sobre un tema tan específic com aquest i amb una experiència com la que estem veient que està tenint a dia d'avui, doncs, hagi cridat l'atenció de tantes persones. Bé, a mi m'han demanat que pugui reflexionar al voltant de quin pot arribar a ser el paper dels defensors síndics de greuges o ombudsmen en relació a la mediació administrativa. I per fer-ho, doncs, em basaré tant en el coneixement limitat que tinc sobre la figura de la mediació com l'experiència de 4 anys i escaig com a síndic de greuges de la Universitat Oberta de Catalunya. Fins ara s'ha anat parlant, ha anat sortint la figura del mediador, les diferents intervencions que s'han anat fent, però potser no n'hem parat prou atenció. I penso que és un aspecte important, perquè sempre reconeix, quan es parla de la mediació, la importància de la figura del mediador, i crec que val la pena, doncs, que puguem veure breument què s'espera del mediador per després, a continuació, poder veure quin és el paper que els defensors o els síndics de greuges poden fer en el procés de mediació. Al respecte, com a punt de partida, crec que ens pot ser útil llegir el que inclou la recomanació del Consell de Ministres del Consell d'Europa sobre els mecanismes alternatius de resolució dels conflictes entre les autoritats públiques i la ciutadania, entre les parts privades, de l'any 2001, que insisteix en la idea que la figura del mediador ha de caracteritzar-se per la seva independència i la seva imparcialitat. Crec que si consultem qualsevol document que reguli la figura del mediador, doncs l'aspecte, no, les característiques principals que s'identificaran d'aquesta persona són precisament aquestes, la independència i la imparcialitat. Si ens fixem ara en els síndics de greuges, podem veure que precisament una de les característiques que es defineix és la seva independència. Només cal mirar, doncs, la llei del síndic de greuges del 2009, el que preveu la llei municipal i de règim local de 2003 en relació als defensors dels síndics de greuges locals, o també la llei orgànica d'universitats, quan a la seva disposició addicional 14a defineix els síndics de greuges universitaris, doncs que els caracteritzen per la independència, la imparcialitat, i no només ho defineixen, sinó que articulen tot un seguit de mecanismes que precisament estan orientats a garantir aquesta independència, com són, doncs, l'exigència d'unes majories qualificades per nomenament dels síndics de greuges, l'establiment d'unes, o la previsió d'unes causes d'incompatibilitat molt estrictes que impedeixen, doncs, que puguin desenvolupar-se aquesta funció de síndic de greuges juntament, doncs, amb el desenvolupament de càrrecs públics o d'altres funcions de responsabilitat. També, doncs, l'establiment d'uns mandats normalment molt dilatats en el temps, de 5, 7, 9 anys. També unes causes de cessament molt determinades. Per tant, doncs, trobem que hi ha tot un seguit d'elements que defineixen les figures dels síndics de greuges en els diferents àmbits i sectors que precisament permeten reforçar la idea de que efectivament són una institució que es caracteritza per la seva independència i, per tant, també per la seva imparcialitat. A més, si mirem també aquestes normes, veiem que generalment es defineix el funcionament de la figura del síndic de greuges per la seva confidencialitat. Per tant, doncs, també veiem que un dels principis que regeix el procediment de mediació, quina és la confidencialitat, també regeix el funcionament i l'activitat dels síndics de greuges. I en darrera instància, doncs, no podem desconèixer que generalment als síndics de greuges se'ls atribueix, doncs, més enllà de la garantia dels drets i la defensa de les llibertats del col·lectiu
respecte al qual doncs, responen, doncs, també vetllar per la bona administració, per la millora de la qualitat, etc. Per tant, doncs, tant des del punt de vista del seu disseny, les característiques que el defineixen com de les funcions que se'ls atribueixen i els principis que regeixen la seva activitat, podríem coincidir en el fet que, en principi, en termes generals, doncs, els defensors, els síndics de greuges, poden compartir-se les característiques que en principi s'esperen que hagi de tenir un mediador. Si ens fixem en particular en les diferents normes que regeixen els diferents tipus de síndics de greuges, podem veure que en general es fa referència a la possibilitat que els síndics de greuges desenvolupin una funció de mediació. Em referiré en particular a la regulació del síndic de greuges de Catalunya, a la regulació dels síndics de greuges en l'àmbit local i també, en tercer lloc, a la regulació dels síndics de greuges en l'àmbit universitari. Atès el temps de què disposo, faré una breu menció i, per tant, probablement amb la meva intervenció em deixaré alguns detalls que poden ser importants, però jo crec que donaré informació suficient perquè ens puguem fer una idea sobre les previsions que la normativa reguladora d'aquests diferents tipus de síndics de greuges fan de la mediació. Si comencem per la lectura de la llei 24/2009 del síndic de greuges de Catalunya, podem veure que es fa una regulació específica en el títol, en el capítol tercer, de les fórmules de conciliació, mediació i composició de controvèrsies. Explícitament es preveu en l'article 49 que el síndic de greuges pot proposar a les administracions públiques i a les persones en general doncs que puguin iniciar un procediment de mediació. Sobre la base de la lectura d'aquest article, podríem pensar que el que preveu la llei del síndic de greuges de Catalunya és simplement que el síndic de greuges pot proposar que hi hagi una mediació i que el mediador sigui una tercera persona, un mediador, però no tant el propi el mateix síndic de greuges. Però si seguim i llegim a continuació l'article 50, veiem que sembla que el legislador també preveu que el mateix síndic de greuges de Catalunya pugui fer de mediador. En particular, l'article 50, el seu apartat 3, ens diu que en exercici de les seves funcions de mediació, el síndic de greuges pot organitzar l'intercanvi de punts de vista, pot propiciar que les parts arribin a un acord i també pot formular propostes de resolució de conflictes. Per tant, la lectura d'aquest article 50 ens permet, per una banda, veure que efectivament la llei està preveient o està pensant en que el mateix síndic de greuges pugui esdevenir mediador en conflictes entre l'administració pública i la ciutadania, tot i que quan regula aquesta qüestió inclou algunes potestats del mediador que entenc que van més enllà del que s'espera del mediador, com seria, per exemple, proposar propostes de resolució del conflicte, que entenc que en el marc d'un procés de mediació aquesta potestat correspon més a les parts que són les que construeixen la seva pròpia solució. Bé, què ha passat en la pràctica? Doncs en la pràctica, fins on he pogut conèixer a la vista de les diferents memòries, dels diferents informes al Parlament del síndic de greuges, és que el síndic de greuges de Catalunya pràcticament no ha dut a terme cap actuació com a mediador i, per tant, aquests preceptes als quals m'he referit no han estat objecte d'una aplicació en la pràctica. En algun informe, per exemple, en el del 2018, es fa referència a la mediació, però simplement proposant la mediació entre les empreses de telecomunicacions i les persones a qui se'ls reclama han tingut problemes de pagament amb les empreses. Per tant, s'apel·la que hi hagi un tercer mediador, però no que sigui el mateix síndic de greuges qui ho faci. En altres comunitats autònomes em consta, pels informes que he tingut oportunitat de llegir, que s'ha fet un pas més enllà i no només s'ha previst a la normativa reguladora del síndic de greuges autonòmic la possibilitat que sigui mediador, sinó que efectivament s'ha avançat en aquesta direcció, com per exemple en el cas d'Andalusia, on el defensor del poble doncs, ha avançat en aquesta direcció i ha articulat uns mecanismes específics per poder mediar en els conflictes entre l'administració i la ciutadania. Si seguim avançant i ara ens focalitzem en la regulació dels síndics de greuges locals, cal partir de la idea que hi ha un interès
que s'evidencia doncs, en la producció de tot un seguit de documents en el marc del Fòrum dels Síndics de Greuges dels ens locals de Catalunya perquè els síndics de greuges puguin dur a terme algun tipus de funció de mediació en els conflictes, en les queixes que se'ls puguin plantejar per part dels veïns davant dels ajuntaments. Si mirem el reglament tipus dels síndics de greuges que ha proposat aquest fòrum, doncs podem veure que específicament es preveu que el síndic de greuges pot doncs, participar, pot impulsar fórmules de conciliació d'acord entre les parts i també doncs, que pot arribar a tenir un paper significatiu en aquests processos de conciliació i d'acord. En particular doncs, es preveu l'article 25 d'aquest reglament tipus que el síndica municipal de greuges pot proposar fórmules de conciliació o acord als interessats que facilitin una resolució ràpida i eficaç de les queixes. Per tant, doncs, queda la porta oberta, es deixa la porta oberta perquè el síndic de greuges local pugui dur a terme aquesta funció de mediació. En un estudi publicat aquest any en el marc d'aquest fòrum de síndics de greuges doncs, es recull una enquesta feta a diferents síndics de greuges locals, en particular responen 18 síndics de greuges locals, sobre com els mateixos síndics de greuges valoren la possibilitat de participar en processos de mediació. En primer lloc, es pregunta si el reglament del síndic del municipi contempla la mediació i crida l'atenció observar que dues terceres parts dels reglaments dels síndics de greuges efectivament preveuen que el síndic de greuges pugui dur a terme la mediació. A la pregunta de si s'utilitza la mediació com a mecanisme de solució de conflictes entre els diferents veïns, per tant, una relació horitzontal, doncs, només un 22%, per tant, un de cada cinc, diu que mai ha utilitzat o mai ha estat mediador, però, en canvi, doncs, la resta sí que manifesten que han dut a terme aquests processos de mediació horitzontal, entre particulars, associacions, entitats, etc., destacant en particular doncs, que un 27% diuen que ho fan gairebé sempre. Altres dues xifres més que crec que poden permetre'ns il·lustrar una mica millor doncs, aquesta idea del paper del síndic de greuges local com a mediador. Sí, la següent pregunta que s'inclou és si s'utilitza la mediació administrativa com a mitjà per resoldre conflictes entre l'administració i la ciutadania. Per tant, aquí ja tindríem un altre tipus de relació diferent i probablement això aniria més cap a la mediació administrativa en sentit estricte, en la línia del que s'ha anat comentant en intervencions anteriors. I aquí, novament, les xifres són molt semblants a les anteriors. Únicament un 16,7% dels síndics diuen que mai han utilitzat la mediació en les relacions entre administració i ciutadania i, per altra banda, un 22,2% diuen que gairebé sempre utilitzen aquest mecanisme de resolució de controvèrsies entre l'administració i la ciutadania. I, finalment, la darrera pregunta que volia comentar, creu que el síndic pot exercir la seva tasca de mediador per gestionar el conflicte entre l'administració i el ciutadà? El 88,9% dels enquestats consideren que sí. Per tant, en l'experiència dels síndics de greuges locals, doncs, la mediació esdevé un instrument important per la resolució dels conflictes que es puguin plantejar o que els arribin entre l'administració i la ciutadania. De fet, en alguns dels documents produïts pel mateix fòrum doncs, es reconeix aquest paper, tot i que també en algun dels documents que s'han elaborat en el marc d'aquest fòrum s'adverteix doncs, que en ocasions estem davant de quasi mediacions que no s'ajusten als cànons mínims d'un procediment de mediació. Per tant, és important tenir també present aquesta qüestió. I sobre aquesta idea insistiré posteriorment. Bé, finalment, en relació als síndics de greuges de les universitats. Doncs, els síndics de greuges de les universitats també han identificat la possibilitat de poder esdevenir mediador en els conflictes que es donin en el si de la comunitat universitària. Hi ha alguns estatuts dels síndics de greuges que fan una menció molt de passada, per exemple, en el cas del reglament del síndic de greuges de la UOC, es preveu únicament que el síndic de greuges pot proposar fórmules de conciliació o d'acord que en facilitin una resolució positiva i ràpida de les queixes. En canvi, hi ha altres estatuts, com per exemple el de la Universitat de Lleida, que fan una regulació molt extensiva i molt detallada del procediment de mediació del síndic de greuges de la Universitat de Lleida i una lectura acurada d'aquesta regulació ens permet veure que
compliria amb tots els estàndards que s'esperen que ha de tenir una norma que reguli el procediment de mediació. Per tant, observem que també en l'àmbit de les universitats hi ha un interès per incorporar el procediment de mediació com un instrument per a la resolució de conflictes que puguin donar-se en el si de la comunitat universitària. De fet, el tema de la mediació ha ocupat l'atenció les trobades anuals, en diferents ocasions, les trobades anuals que els síndics de greuges i defensors universitaris fem en el marc de la Conferència Estatal de Defensors Universitaris. Per tant, aquesta és una qüestió que preocupa i que ens ha ocupat força temps. Bé, en aquest punt, un cop hem vist que bé les normatives, bé els instruments de soft law, bé l'experiència dels diferents síndics de greuges identifiquen el paper que pot tenir el síndic de greuges en relació amb la mediació, ens hem de preguntar si efectivament en aquestes previsions, en aquestes experiències a les que hem fet referència, en primer lloc ens trobem davant de mediacions en sentit estricte i en segon lloc si el síndic de greuges efectivament pot esdevenir mediador. En relació a la primera qüestió, si en aquests supòsits als que m'he anat referint que preveu la normativa i a les experiències que he pogut anar observant i també en la meva experiència pròpia, considero que en termes generals, tot i que es faci referència al terme mediació, no ens trobem davant d'una mediació en sentit estricte. Aquí els col·legues síndics locals també podran tenir la seva opinió i podrem contrastar-la posteriorment, però entenc que a la majoria dels casos ens trobem davant de bons oficis, d'intermediacions, d'intercessions, inclús de conciliacions. Però no crec que a la majoria de les intervencions que es facin per conciliar, per apropar les visions o els interessos de l'administració i dels interessats o de la ciutadania en general, ens trobem efectivament davant d'una mediació. Es feia referència anteriorment també a l'activitat informal. A la meva experiència com a síndic de greuges de la Universitat Oberta de Catalunya, més de 4 anys i havent rebut en aquest període de temps més d'unes 500 queixes, jo podria dir que dues terceres parts de les queixes les han gestionat a través de la intermediació, de la facilitació, de l'interès davant de l'òrgan responsable de la decisió, però sense que hi hagi hagut una mediació. En el 40%, 39,6% restant, hi ha hagut una resolució per part meva i únicament en aquests 4 anys i escaig d'experiència he tingut l'oportunitat de participar en dos procediments de mediació. Però dos procediments que tenien unes característiques molt específiques i això em permet relacionar amb el següent punt que volia tractar. I era que ens trobàvem davant d'un conflicte entre dos membres de la comunitat universitària que es trobaven en plànol d'igualtat. En un cas era la relació entre dos estudiants i en un altre cas era un conflicte entre un estudiant i un professor i que en termes generals no hi havia un problema jurídic en sentit estricte darrere d'aquella queixa que va propiciar l'impuls de la mediació. Hi havia hagut un desacord, un desentès, un problema de comunicació, però no hi havia un problema jurídic en sentit estricte. Clar, jo parlo des de la meva experiència, però extrapolant una mica l'experiència i pel que he pogut reflexionar aquests dies mentre preparava aquesta intervenció, tinc la impressió que no qualsevol conflicte pot ser objecte de mediació i molt menys pot ser objecte de mediació per part amb la intervenció d'un síndic de greuges. Hauran de ser decisions en què hi hagi un marge de discrecionalitat que permeti una valoració i, per tant, que hi hagi un possible espai per l'acord entre les dues parts. Però probablement, en la majoria de casos, ens haurem de trobar necessàriament davant de conflictes que no tenen un contingut jurídic en sentit estricte. Seria, probablement, intentant buscar algun element que ens permeti categoritzar aquesta idea, des d'un punt de vista jurídic, en aquells àmbits en els quals estem parlant de la bona administració,
de l'equitat, aquells àmbits en els quals el dret ens permet prendre diferents decisions i precisament acostar la posició entre l'administració i la ciutadania a través de la mediació pot permetre arribar a la millor solució possible, tot i que hi haguessin altres solucions que també poguessin complir amb l'ordenament jurídic. Bé, ja per concloure, cinc idees. Crec que quan parlem de síndics de greuges i mediació es produeix una paradoxa. He començat dient que el síndic de greuges compleix escrupolosament amb allò que s'espera, amb el disseny institucional que s'espera d'un mediador, té els elements que permeten garantir la seva independència i la seva imparcialitat, però per altra banda, les funcions que s'espera que dugui a terme un síndic de greuges no casen, al meu entendre, amb la definició estricta de mediació. Per altra banda, també he pogut copsar la idea que, en general, tot i que als síndics de greuges ens referim a que fem mediació, normalment fem altres coses que no són estrictament mediació. Ara bé, dit això, no podem desconèixer el paper que poden fer els síndics de greuges en relació a la mediació. D'una banda, la intervenció d'un síndic de greuges en un procediment de mediació, tot i que no sigui estrictament com a mediador, pot facilitar que s'iguali la posició desigual que poden tenir les parts en un procediment de mediació, per exemple, quan és un conflicte entre una administració pública i l'interessat en un procediment. Però també pot fomentar la cultura de la mediació, pot apel·lar a que la resolució dels conflictes que se li plantegin puguin ser resolts per un mediador que compleixi amb els elements propis del mediador i que segueixi un procediment propi i estricte de mediació. I també, en un moment donat, pot arribar a promocionar la creació de serveis de mediació, inclús que poden estar dins de la seva pròpia estructura, però que no sigui el mateix síndic de greuges el que faci la mediació, sinó que promogui que aquesta mediació sigui feta d'acord amb els estàndards que preveuen i que regulen aquesta figura. I bé, fins aquí doncs, el que volia compartir amb vosaltres en relació a la figura del síndic de greuges i la mediació. Gràcies per l'atenció. De temps, com passa, com ja hem dit abans, i tenim temps per una pregunta o dues curtes i una resposta també curta. Sí? Sí, sí. Serà molt breu. M'has emocionat avui, Xavier, perquè has afegit un punt més dintre que era el tema dels fonaments una mica per evolucionar en el tema de l'ADR. Una, partint una mica del tema de l'administració, és important que abandonem només el tema del concepte de mediació, entrem amb el tema de l'ADR, però entrem també amb la importància del mapeig del conflicte, no? I com tu ben abordaves, un dels fonaments que crec que ara és important és el que tu deies, el tema de la formació, des del punt de vista de, ja sigui dit, tots generals, a tot l'àmbit, a nivell de coordinadors, etc. i tal, però sobretot a crear aquella estructura a nivell interdepartamental en la qual hi hagin aquests equips que puguin fer aquest sistema d'ADR i després ja decidirem qui ha de ser el mediador o no, però si hem de convèncer, com deia el doctor Tornos, hem de convèncer a l'administració d'evitar un conflicte, primer hem de saber en exacte i mapejar bé el conflicte. I aquesta és la pregunta que ve a dir. En aquest sistema en el qual preveies que podria haver en cada departament un grup, o seria un ideal, posem l'exemple infància, seria ideal que hi hagués un departament al qual hi hagués un ADR, però el que sí que és important és que hi hagi l'especialitat en cada àmbit de coneixement dintre de l'administració. És important que els que dominen l'àmbit d'infància, els que dominen l'àmbit de sanitat, tinguin una especialització en aquesta àrea, perquè a l'hora de derivar o de donar un diagnòstic del conflicte és fonamental per poder-li tenir una mediació o el que sigui correcta. Perdona, Jordi, sí. Hauries de concretar una mica. Pues ja està. La meva pregunta és, dintre d'aquest sistema cal la idea de que si hi ha interdepartamentalment un organisme que deies en el tema de l'ADR hi hagi un que ho englobi tot, sanitat, infància, etc. A nivell d'això. Perquè el conflicte s'interrelaciona. Gràcies.
Sí, gràcies. Sí, quan em refereixo a òrgans de coordinació interdepartamental em refereixo a òrgans que posin en contacte a totes aquelles unitats dels diversos departaments o regidories, en el cas municipal, etc., que comptin amb serveis o puguin comptar amb serveis que es puguin posar sota el paraigua ADR. I el que constato simplement és que a dia d'avui a totes les administracions, també a la nostra, no hi ha encara una visió global, una visió general d'aquesta qüestió que estem tractant, de l'aplicació dels ADR a l'àmbit de l'administració, siguin síndics, terminació convencional, òrgans col·legiats, etc. A pesar de les diferències entre aquests mètodes, crec que cal promoure aquesta visió general i que aquests òrgans haurien d'implicar el conjunt dels departaments, regidories o unitats de cada administració. Bueno, és un tema interessant i se me n'acudeixen unes quantes de preguntes, però em sembla que hauríem de fer la pausa perquè si no, no tindrem temps per continuar la resta de la jornada, que també és molt interessant. Gràcies.